Hola, amic. Estic content per trobar-te una altra vegada. Benvingut a la nostra reflexió. Quan vivim un període electoral, podem observar com tots els candidats ens presenten la seva millor imatge. Tots ens volen convèncer que són competents per gestionar el nostre vot, que tenen el millor programa, el millor equip humà, gran experiència en la gestió de l'administració pública i el coneixement més profund de l'activitat política. D'una manera o d'una altra, també nosaltres ens presentem a unes eleccions de manera constant. La nostra vida transcorre en una campanya electoral contínua en la qual hem de demostrar incessantment, en tots els àmbits, que podem fer-ho, que tenim suficient capacitat per fer-ho i que posseïm la suficient preparació per fer-ho. Si no ho aconseguim, un altre ho farà i ens traurà el lloc. La vida ens enfronta a la competència cada dia. Vèncer o perdre depèn de nosaltres, de les circumstàncies i del que ens envolten. En funció de com combinem aquests tres factors, obtindrem més o menys èxit. Però no sempre podem guanyar. De vegades cal empatar, fins i tot en algunes ocasions perdre. Però a tots ens agrada guanyar la major part de les vegades. Hi ha alguna fórmula per aconseguir guanyar o almenys empatar més vegades que perdre? És evident que no hi ha fórmules infal·libles, però sí alguns suggeriments que ens poden ajudar. Sembla com si algunes persones estiguessin destinades a guanyar més vegades que a perdre i altres estiguessin destinades a perdre més vegades que a guanyar. Però depèn només del destí que arribin a guanyar o a perdre? Podem variar cadascú de nosaltres aquest destí? Hi ha alguna cosa que puguem fer per conduir les nostres passes? Si estudiem les actituds de perdedors i vencedors enfront de la vida, ens adonem que sí que n'hi ha una. Hi ha una diferència entre l'actitud d'uns i d'altres en la manera d'enfrontar la vida. Els vencedors creuen en les seves capacitats i tracten de veure sempre la forma d'aconseguir els seus objectius. Estudien, treballen, s'esforcen. Els perdedors, constantment i per costum, donen les més variades excuses. Els meus pares em van fer un perdedor, no li caic bé al meu cap, els altres són més intel·ligents que jo, els altres em tenen ràbia, no tinc bona sort. Recordo una anècdota que vaig llegir fa temps i que ens ajudarà a entendre aquest assumpte. Us l'explico. En un dels carrers de Nova York, dels carrers centrals de Manhattan, hi havia un home que es guanyava la vida venent globus. Quan veia que la venda descendia, tractava de cridar l'atenció de la gent que caminava per la vorera deixant anar un globus de diferent color cada vegada que ho feia. En elevar-se cap al cel, captava l'atenció de la gent. I al veure'l, centrava la seva atenció, la mirada, en els altres globus que portava lligats a la mà. D'aquesta manera, els futurs clients se sentien atrets cap al producte que els oferia. A l'home li va cridar l'atenció que a la vorera del front hi havia un nen afroamericà que mirava els globus de diferents colors que s'anaven alçant cap a l'aire. Al cap d'una estona, el nen va decidir apropar-se i amb timidesa es va acostar al venedor. L'home va intentar parlar-li i preguntar-li si volia algun globus. El nen li va respondre amb una pregunta. Senyor, si vostè deixa anar un globus de color negre, també s'eleva? L'home, mirant-lo amb simpatia i un somriure, li va dir: per descomptat, és el que hi ha dins dels globus el que fa que s'elevin. A les persones ens passa el mateix. Tots tenim capacitats. Uns més
i altres menys. Uns d'un estil i altres d'un altre estil. Però tots podem i hem de fer-les servir. La diferència està en com les fem servir. Les observacions dels tècnics en psicologia i comportament social ens indiquen que els que obtenen triomfs en la vida és perquè saben fer servir les capacitats de les que disposen de la millor manera possible. Llavors, pot resultar-nos interessant aturar-nos un moment a considerar algunes d'aquestes formes per si les podem aprendre i aplicar-les a la nostra vida. Els vencedors creuen en les seves capacitats. Pot ser una capacitat petita o gran, però cal que siguis conscient que la tens i estiguis disposat a fer-la servir. Recordem que els grans vaixells són conduïts per un timó que pesa la mil·lèsima part de la nau. Per petita que sigui la teva capacitat, és útil en qualsevol empresa o grup en el qual estiguis immers. Descobrir aquestes capacitats és el primer pas per fer-la servir. Tots els aspectes de la vida necessiten tenir un objectiu. Si no se sap on anar, és impossible arribar. Objectius acadèmics, objectius de parella, de professió, d'amistat, d'oci... Cal prendre temps per planificar i establir aquests propòsits pels quals valgui la pena lluitar. Un empresari va dir als seus empleats: un empleat de magatzem amb objectius pot arribar a ser el cap de l'empresa. Un cap d'empresa sense objectius acabarà com un empleat de magatzem. La nostra vida necessita tenir grans objectius. Per aconseguir aquests objectius, els vencedors estableixen metes. No cal que siguin grans metes o projectes faraònics. És millor que siguin petites metes i assolibles, i a mesura que es van assolint, anar buscant metes majors, engrandint-les per aconseguir el gran objectiu. Per aconseguir els nostres objectius, necessitem posar-nos metes. Els vencedors no es donen per vençuts. Tenen alguna cosa pel que esforçar-se. La perseverància i el treball fan més que la capacitat. Podem veure les formigues. El seu treball continu i sense descans durant l'estiu els dona provisions per tot l'any. Elles no paren en el seu intent de buscar i traslladar menjar al formiguer contínuament. Moltes persones amb coeficients intel·lectuals alts i notes brillants no aconsegueixen fer tant com qui persevera per aconseguir els seus objectius. Alguns necessiten dedicar més hores que altres a l'estudi per aconseguir assolir el nivell necessari amb esforç. S'atribueix a Thomas Edison, l'inventor de la bombeta, una frase que encaixa en el que venim dient. Deia ell, segons diuen, el geni és un 1% d'inspiració i un 99% de transpiració. Els vencedors no es donen per vençuts. La fórmula és senzilla. Conèixer les teves capacitats, col·locar-te grans objectius, establir metes per aconseguir aquests objectius i no donar-se per vençut. Llavors, per què no ets un triomfador? Mic, et recordo que a partir d'avui desitgis ser un triomfador. Recorda el que els hi passava als globus. Era el que hi havia dins el que feia que els globus s'elevessin cap al cel. Tots tenim capacitat per fer alguna cosa. No cal que sigui espectacular ni que sigui faraònic. Els petits detalls són els importants. No cal que siguis un gran conferenciant. Pots desitjar bon dia a la teva família, al teu veí, a qui va assegut al teu costat a l'autobús. Les teves paraules li poden resultar un bon remei per enfrontar aquest dia amb optimisme. No cal que siguis un gran mecenes donant de grans quantitats de diners. Pots ajudar a qui necessita suport emocional, escoltar-lo
animar-lo. Tampoc cal que siguis el director de l'empresa. Des del teu lloc de treball pots fer que funcioni bé tota l'empresa, fent que funcioni bé el servei del que sigui responsable. Em deia un veterà amb qui em va tocar treballar: si vols conèixer bé algú, fixa't en com fa les coses petites, ja que les grans tots procuren fer-les bé. La Bíblia ens dona un consell aplicable als que estem dient. Ens diu l'apòstol Pau en la seva carta als creients filipencs i als creients romans: tot ho puc amb Crist que m'enforteix. Abans, en totes aquestes coses, som més que vencedors mitjançant aquell que ens va estimar. Sí, amic, per què no ser un triomfador? Els talents humans, amb l'ajuda divina, resulten una combinació immillorable. És el que està dins el que importa. Tens el que cal i més. Ho pots tot amb Crist. I amb ell, totes les coses són possibles. Amb la seva ajuda, tu pots aconseguir-ho. Déu pot ajudar-te. Perquè, recorda, per Déu no hi ha res impossible. Si vols saber més envers el que acabes d'escoltar, pots fer-ho a quecurso.com. I si vols compartir les teves inquietuds amb nosaltres, escriu-nos a hola@commedia.es. Descobriràs el Déu que pot fer-te arribar als més alts objectius. No oblidis que per a Déu tot és possible. Gràcies per haver estat aquí i fins al proper programa. Thank you.